Estic molt contenta i orgullosa que s'homenatgi la meva novel·la i especialment la meva meravellosa traductora catalana. I encara estic més contenta que aquest honor vingui de les llibreries independents de Catalunya. Parafrasejant el poeta Shelley, crec que els llibreters són els legisladors no reconeguts del món i els llibreters independents ho són amb fins i tot més coratge, perquè són els que coneixen de més a prop la cultura veritable, la cultura d'arrel, dels processos mentals, el procés d'articulació i els processos de comprensió i de formació, tant dels jocs com dels lectors. Lectors als quals serveixen, per als quals descobreixen, desenterren i proporcionen, contra tota lògica empresarial, l'aliment real i profund que s'aconsegueix quan el pensament lector i l'independent s'uneixen. Venero els traductors i m'adono de l'escriptora excepcionalment bona i magnífica que és la Dolors Udina i de la sort que tinc i que tenen els meus llibres que l'hagin aparellat amb nosaltres. Us envio els desitjos més afectuosos, Ali Smith.